Les habitacions i el passadissos de Son Dureta estan buits de gent, però no de missatges i records. Parets i pissarres escrites, cadires mig desmuntades, sabates usades i llits que encara poden fer servei. És l'aspecte que presenta el que ja podem anomenar l'antic hospital de referència de les Illes. El darrer bloc a desallotjar-se ha estat el materno-infantil. Han passat una estona en la infermera més antiga del centre, Conxa Cladera, que ha viscut amb molta emoció els darrers esdeveniments. És la darrera nit que les infermeres de l'edifici materno-infantil passen a Son Dureta. Són l'últim grup de treballadors que es trasllada i en el seu cor l'emoció i la tristesa es barregen. Con ánimos, con mucha melancolía, con nostalgia de pensar que han pasado muchos años o mucha gente como yo en este edificio. Y bueno, la nostalgia está ahí, ¿no? Que estas cosas pesan. La Conxa és la infermera que més anys ha passat a l'edifici. La seva promoció el va inaugurar fa 33 anys i creu que ja ha passat totes les llàgrimes possibles. Ara mira cap endavant i confia que la humanitat que ha trobat a Son Dureta impregni també l'ambient del nou equip de feina. La col·laboració de todo el personal, tanto sanitario como no sanitario, desde luego hay que tenerla en cuenta, porque creo que ha sido un puntal para todo esto. La seva feina no ha canviat gaire en 3 dècades. Els ordinadors li han facilitat algunes tasques, però les mares i, sobretot, els pares continuen necessitant els seus consells. Muchos les llama la atención que tú les enseñes. Hay muchos que son colaboradores y otros que les cuesta un poquito más, pero bueno, estamos ahí pues para enseñarles y por lo menos que cuando vayan las mamás a sus casas pues esa tengan esa ayuda que a lo mejor en principio no pensaban tener, ¿no? Avui, Son Dureta ja és història.